altre gegantó i l'anellat. Bueno, perdoneu, tenim un altre gegantó, el porta el Jordi, no m'ha dit mai com es diu, és un pallasso i també sempre ens acompanya. Maria no paté per nada. L'any que ve fan els seus 25 anys ja. Com molts d'aquest del Vallès, aquest any moltes colles estan celebrant els seus 25 anys. Bé,